Cels ennuvolats durant tota la jornada d'avui, màximes de 21 graus i mínimes de 13 graus. Per a la jornada de demà baixen les temperatures, ja que les màximes seran de 19 graus i les mínimes de 13 graus. Els cels es mantindran ennuvolats. En quant al mapa provincial, possibilitat de pluges a Llora. La resta, cels coberts i temperatures màximes de 20 graus a Sagunt, València i Alzira i mínimes de 6 graus a Ademús i Requena. Per a la resta de la setmana, cels ennuvolats i temperatures que oscil·laran entre els 18 graus de màxima i els 5 de mínima. En quant al risc d'incendis, nivell baix en tota la província, així i tot, cal cridar al 112, que és el número del centre d'emergències de la Generalitat en el cas d'albirar foc.